sent bé? Sí? Perfecte. Bé, l'encàrrec que em feia la Sònia al començament em va semblar que era com una mena de cosa inabastable, perquè em va dir, sisplau, a veure si ens pots parlar breument del tema de la salut mental i ens pot explicar alguna cosa que ens sigui útil i que ens permeti situar-nos. Aleshores em vaig pensar que el que podia fer era com una mena de mapa, una idea o una visió molt global, però que almenys us pogués servir per saber quin tipus de persones amb problemàtica de salut mental podrien participar en el programa i com entenem això dintre de tot el conjunt de la salut mental. Bé, imagino que molts haureu vist aquest anunci amb l'Helena García Melero que surt a la televisió i que diu un de cada 4 podem patir al llarg de la nostra vida un problema de salut mental. De fet, aquesta seria la incidència amb la que s'està treballant si s'agafa la salut mental des d'un concepte molt ampli, però realment és una aproximació una mica tramposilla. Un de cada 4 podríem parlar sempre i qual incloent també dintre de salut mental el que serien les addiccions i les demències. Si les traiem ja no són una de cada 4, són una de cada 5. Continua sent una incidència molt gran de tots els problemes de salut mental, però no obstant, dintre d'aquest 1 de cada 5 s'estan incloent també coses molt diferents. Seria com, si em permeteu l'exemple, com parlar que 1 de cada 5 patirem algun problema de tipus estomacal i comparar un mal de panxa amb una úlcera. Aleshores, no seria ben bé tampoc aquesta una dada que ens servís per fer una bona aproximació, sinó que si parlem de trastorns mentals greus, aleshores ja ens aniríem amb una dada una mica més realista, que seria aproximadament aquesta d'un de cada 12. De què depèn? Gràcies. De què depèn aleshores el fet de a on posem el límit? Quan parlem que existeix un problema de salut mental o quan parlem que existeix una situació de salut? De fet, depèn de moltíssims factors i factors que tots ells són variables i que canvien al llarg del temps. Inclús els científics, que podrien dir que són els que podríem entendre com més neutres o més estables, doncs tampoc ho són, de neutres i estables. Cada cop que es fa una revisió dels sistemes de classificació de les malalties mentals, doncs es treuen o es posen patologies noves o es canvien els criteris per considerar que una determinada situació és o no és patologia. I després, òbviament, hi ha molts altres elements de tipus socials, culturals, històrics, que fan que en cada moment determinades situacions siguin considerades patologia o no. Bastaria, per exemple, posar 2 exemples molt clars. Durant molt de temps l'homosexualitat ha estat considerada un trastorn mental o fa 40 anys enrere no es parlava del trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat, que ara sembla que el pateixen pràcticament tots els infants que es mouen una miqueta a l'escola. I després inclòs també un altre element que seria la fortuna. La fortuna perquè en realitat molts d'aquests elements sí que els podem preveure o els podríem plantejar que si determinades societats o determinats criteris socials incideixen d'una forma determinada en podem tenir més risc de patologia. No només més risc de patologia, sinó també més risc que l'evolució sigui més favorable o menys favorable. Per exemple, tenint societats, algunes de les quals creen més un tipus de patologies que unes altres, i no només això, sinó que en funció de quin tipus de societat o quin tipus de cultura, l'evolució d'aquestes patologies serà més favorable o tindran una millor evolució, un millor curs, un millor funcionament social. I la fortuna perquè depèn de com una persona, en quin encaix trobi a la seva feina, a la seva família, a les seves relacions humanes, trobarà molts elements o bé de protecció o bé de vulnerabilitat que faran que potser inclús que es desenvolupi o no es desenvolupi aquest trastorn, i no només això, sinó que també l'evolució sigui més o menys favorable. Aleshores, per entendre-ho, per marcar exactament on podríem posar el límit, no ho tenim gens clar, variarà i canviarà en funció de cada moment, però sí que em sembla que una manera molt gràfica d'entendre-ho és entendre-ho com un continu
com una línia recta on en un extrem tindríem la salut i en un altre extrem tindríem la malaltia, i que aleshores cadascú de nosaltres està ubicat en aquest punt d'aquesta línia recta. No existeix la patologia absoluta, la malaltia absoluta. Tothom que està malalt té aspectes sans i tampoc podem dir que tampoc existeix la salut absoluta. Tots en tenim pertorbacions mentals, moments de patiments, moments d'estrès, d'ansietat, de tensió, que podem entendre que són aspectes més sans de les personalitats sanes també. I he marcat en aquesta... No sé, és una mica complicat. I he marcat aquest sector perquè les persones que veureu o que participaran dintre del vostre programa serien persones que no estan a l'extrem del tot. Les persones més malaltes segurament inclús tindran dificultats per poder-hi accedir amb els dispositius socials que participen en el programa, no estaran en condicions de poder entrar dintre d'aquestes ofertes, i aleshores veureu a població que té patologies greus, però dintre d'aquests no els que estan pitjor o no els que estan en el pitjor moment de la seva patologia. Aleshores, quin tipus de trastorns? Aquests 4 grups que veieu aquí, potser podríem incloure un altre, que serien els grups dels trastorns addictius. Serien bàsicament els 4 o 5 grans grups que fan de distribució o de classificació de les patologies. I dintre d'aquests, fonamentalment i sobretot veureu persones del tercer grup, dels trastorns psicòtics. Jo més o menys m'he atrevit a fer una aproximació en base amb els dispositius que participen del vostre programa. Aproximadament entre el 75 i el 85% de les persones que veureu formen part d'aquest grup. Això són classificacions, diguéssim, pures, però una de les característiques també de les patologies mentals o dels trastorns mentals és que difícilment es donen de forma pura i que hi ha moltíssima comorbiditat. Per exemple, amb el grup dels trastorns depressius ansiosos es parla que la comorbiditat, és a dir, la possibilitat de patir un trastorn depressiu patint també un trastorn d'ansietat és del 60%. És el cas més extrem, però amb els altres grups també hi funciona moltíssim. Són moltes les persones amb trastorn psicòtic que pateixen depressió, que tenen problemes d'ansietat afegit, entre d'altres. Aleshores, què és la psicosi? Què serien aquests trastorns psicòtics que formen part d'aquest grup que hem dit que habitualment que serà més fàcil que veieu? Bé, bàsicament pel terme psicosi seria un terme genèric que designa una escissió o un trencament amb la realitat. Això ha sentit molt ampli, i dintre d'aquestes malalties, d'aquests trastorns psicòtics, estaria l'esquizofrènia com la més greu d'aquestes malalties i també potser la més coneguda, encara que sigui a nivell de nom. Aproximadament podríem dir que la vora d'un 55-60% de persones que participarien en els vostres programes podrien ser persones afectades d'algun tipus d'esquizofrènia. Aleshores, què li passa o què és això de l'esquizofrènia? M'he atrevit a fer un gràfic. Això seria només un cas, una situació possible de la moltíssima variabilitat que hi hauria en aquest tipus de situacions, i aleshores tots els trastorns psicòtics com funcionen és per brots, per recaigudes, que es mantenen més o menys en el temps i que fan aquest tipus de gràfiques. Aquest diguéssim que seria segurament una evolució bastant favorable, en només 3 recaigudes. En podrien tenir persones que al llarg de la seva vida poden tenir 20, 25, 15, què sé jo. I he marcat que en la gran majoria de persones que tenen aquestes recaigudes en aquests moments seran tractats
en centres hospitalaris. Per tant, això no ho veureu. És a dir, no veureu aquest tipus de situacions de trencament de la realitat i de situacions més greus, perquè vosaltres segurament veureu amb aquestes persones, amb aquests períodes intermitjos, no en el del primer bloc. Les malalties psicòtiques acostumen a aparèixer al voltant de l'adolescència, primera joventut, per tant, fins a aquest moment hi ha un funcionament acceptablement normal o sa, i a partir d'un determinat moment hi ha una escissió, hi ha una primera recaiguda, que és la que marca l'inici de la malaltia. Però aquests símptomes positius no són que són els més visibles, no són probablement els més greus. He marcat dos elements amb els que sí que haurem de tenir que d'alguna manera marquen més el funcionament de les persones que pateixen aquests trastorns, que serien els que s'anomenen els símptomes negatius, dels que parlaré a continuació, i també en el cas de l'esquizofrènia, no en el cas de totes les malalties mentals, es produeix també un procés de degeneració cognitiva, que pot ser més greu o menys greu en funció de que tingui més recaigudes o de que tingui més elements protectors i de que es treballin més tots aquests aspectes negatius de la malaltia, i per aquí també l'interès i la importància de treballar no només amb la medicació, sinó també en tota una sèrie de dispositius de tipus terapèutic, cognitiu, social i comunitari amb les persones que tenen patologies mentals. Tranquil·la. Aleshores, quins serien aquests trastorns, aquests símptomes negatius? Bàsicament els tres primers, que se'ls anomenen les tres A's de l'esquizofrènia, l'apatia, anhedònia i abúlia, que ja de per si sols són devastadors. Anhedònia l'entendríem com la dificultat per sentir plaer i per disfrutar de les coses que un fa. L'abúlia com el dèficit de les capacitats volitives, és a dir, de fer-se propòsits i complir-los, amb la qual cosa això condiciona moltíssim el funcionament de les persones que pateixen una d'aquestes patologies i dificulta moltíssim el que puguin funcionar a nivell social. Probablement per la incidència de totes aquestes ens trobem amb la darrera d'elles, que és aquest retraïment social. Hi ha una dificultat notòria en relacionar-se socialment, en dificultat també quant a les seves habilitats de socialització, i una altra de les característiques, he posat només algunes, però potser les més notòries, seria l'aplanament afectiu, la dificultat per mostrar i sentir emocions que tenen les persones especialment amb esquizofrènia, però també amb altres trastorns psicòtics, fins al punt que s'ha arribat a dir que es podrien tractar, algú els ha definit com disminucions emocionals. Una mica podria ser un terme potser una mica radical, però que igual ens dona una idea. A banda d'això tenim tota una altra sèrie de qüestions que no són directament símptomes negatius, però que influeixen moltíssim, que són aquests que apuntava, tranquil·la, que són aquests que tenim en vermell, que serien el deteriorament cognitiu que es pot anar produint al llarg de la malaltia, els efectes secundaris de la medicació i la elevada comorbiditat amb altres trastorns de tipus físic. Crec que és important dir, per exemple, que les persones amb les patologies més greus tenen una esperança de vida de fins a 20 anys inferiors als de la població normal. Lligat molt al seu estil de vida, lligat molt a la seva passivitat, desenvolupen tot tipus d'activitats cardiovasculars, etc., que acorten molt el seu període de la seva vida, i a banda d'això també per la incidència de suïcidi, que tenen un risc de suïcidi molt més elevat que en la població normal. I per si fos poc, a sobre, per dificultar més encara l'abordatge d'aquestes persones, tenim un element que alguns diuen que és de tipus neurològic, altres diuen que és de tipus social, que seria la dificultat per tenir una consciència que hi ha un trastorn, i aleshores això dificulta moltíssim que els puguem ajudar i que els puguem tractar. Es parla de que
quan s'inicia la malaltia, moltes d'aquestes persones triguen entre 5 i 7 anys en posar-se en tractament i en tenir una determinada consciència que tenen un problema, i això complica moltíssim el pronòstic i complica moltíssim que se'ls pugui ajudar. Quan parlem de deteriorament cognitiu, he posat només alguns dels més visibles, que d'alguna manera no es produeix igual en totes les persones, no tenen la mateixa influència en totes, hi ha persones que queden més preservades d'alguns d'aquests possibles deterioraments, però que d'alguna manera condicionaran molt també com poden vincular-se en societat o com poden participar de moltes de les activitats, com per exemple les que es podrien proposar dintre del programa. I no només aquests dèficits cognitius, sinó que també hi ha unes distorsions cognitives que s'entén que en molts casos són previs a l'inici de l'aparició de la malaltia, que inclús s'han detectat que també es donen en familiars de persones que tenen patologia mental i que d'alguna manera també ens parlen de que tenen una determinada manera diferent de captar la realitat. Per exemple, això que es diu el pensament paralògic, sobretot en construccions de tipus de predicat una mica estranyes o que no seguirien una racionalitat lògica, com per exemple preposicions del tipus de jo estic donant una conferència, Mercè està donant una conferència, per tant jo soc Mercè. Construccions d'aquest tipus. Per exemple, el que no entengui, no els sigui senzill les construccions de tipus abstracte, els situen més en una lògica de pensament concret. Per exemple, la interpretació literal de les metàfores, amb la qual cosa segurament el que sí que necessitem és esperar un feedback o construir, no donar per fet o no fer determinades interpretacions, sinó acompanyar molt bé i explicar molt bé les coses i no donar-les ràpidament per enteses. I finalment he volgut també, a cara que us situeu en tot aquest munt d'equipaments que treballen amb les persones en salut mental, perquè quan us diguin, mira, ve una visita del centre de dia de no sé on o del centre de rehabilitació comunitària de no sé on, que més o menys els pugueu situar dintre de tot aquest esquema d'atenció. Dintre de l'hospital tindríem les unitats de rehabilitació psicosocial que treballen precisament aquests dèficits o distorsions cognitives, també els hospitals de dia que treballen també molt la consciència de trastorn. Bàsicament aquests serveis comencen a treballar en el moment en què es finalitza l'hospitalització, diguéssim, per atendre la patologia, els símptomes positius de la patologia, i aleshores comencen a treballar també els altres símptomes paral·lels per facilitar-vos que tinguin un millor funcionament a nivell social i adaptació a la societat a través de treball terapèutic cognitiu, a través de psicoeducació o d'altres tècniques. Després tindrien tota una sèrie de dispositius que treballen des de la comunitat, alguns dels quals també continuen aquesta tasca de rehabilitació, però ja fora de l'hospital. Bàsicament a nivell tècnic podríem agafar com a sinònims el centre de dia i el centre de rehabilitació comunitària, i després els programes de joves que bàsicament fan la mateixa feina, però com que hi ha menys deteriorament o és més important el treball a la consciència de malaltia quan es tracta de nois que acaben de començar amb els trastorns, es fan programes específics per treballar amb joves de 16 a 18 fins a 25 anys, també per interessos i també perquè serà més difícil que puguin compartir amb altres persones d'edat més avançada. I els clubs socials, que bàsicament són dispositius que intenten treballar tot el tema de l'oci, i l'oci té una component claríssima terapèutica, té una component claríssima de fomentar les relacions socials i, per tant, de mitigar tots aquests símptomes dels quals parlaven negatius, que al final són
els que crearan més discapacitat. Una dada perquè ens entenguem de quin tipus de discapacitats. L'OMS diu que després de la ceguesa i la paraplègia, l'esquizofrènia és la malaltia més discapacitant que existeix al món. I, per últim, els equipaments de tipus laboral. Us he fet un resum, hi haurien alguns altres, però aquests són els principals. Els laborals, perquè sempre que es pugui i una bona part de persones que tenen patologia greu aconsegueixen treballar, sempre que ho fem dintre de les estructures més normalitzades, com el treball, doncs aconseguirem segurament millors efectes i millor preservació evitarem que hi hagi més recaigudes o evitarem el funcionament més malalt i ajudarem a que aquestes persones visquin més integrades i més estables. I finalment una cita que m'havia semblat interessant. Moltíssimes gràcies. Si n'hi ha temps, no sé, queden? 2 minutets. Us volia explicar una experiència, perquè us he fotut aquí un rotllo una mica massa teòric i penso que de vegades quan ens queden les coses ens queden sobretot per experiències o per emocions. I quan em va trucar la Sònia em va venir al cap el cas d'una persona que es visita en el centre de salut mental on jo treballo a Badalona des de fa molts anys, des de fa 25 anys que es visita. Ell té esquizofrènia, la seva mare tenia esquizofrènia, la seva germana té esquizofrènia, i la seva mare va viure al carrer durant molt de temps. Ell i la seva germana van ser criats pels seus avis, i la mare era una persona que vivia al carrer, empenyava un carret d'aquests de supermercats, anava buscant a la brossa, però ho feia tot el temps amb uns Walkmans posats amb els que escoltava sempre música clàssica. No sabem exactament per quin mecanisme li va transmetre al seu fill la passió per la música clàssica. Aquesta persona a la que us parlo cobra una pensió molt petita i sempre quan cobrava la pensió feia una part d'aquesta pensió per pagar-se l'abonament a l'auditori al qual ha estat assistint durant molts anys. Ara ja no hi va, però ha estat assistint durant molts anys i té, com moltes altres persones que pateixen patologies mentals greus, moltes dificultats en el seu funcionament, viu sol, amb algun suport domiciliari, i aleshores la seva casa està en unes condicions una mica precàries, però tota la seva casa, a excepció d'un petit racó a la seva habitació on té perfectament classificats tots els seus CDs de música clàssica que contínuament està escoltant. I quan anava a visitar la seva mare a la residència on vivia la seva mare, que anava 2 o 3 cops a la setmana, amb aquesta dificultat que parlàvem abans de les seves habilitats relacionals, no em parlaven de com estàs o com et trobes o com t'ha anat, sinó que em parlaven de música. Li explicava què havia estat escoltant i comentaven l'òpera en qüestió o l'obra en qüestió. I em semblava interessant perquè, de fet, la cultura al final no depèn de res més que una persona senti amor per la cultura, i aleshores si podem facilitar que l'accés de qualsevol que que senti atret o que senti amor per la cultura, estem fent un treball esplèndid. Moltíssimes gràcies.